La Glòria estava embarassada de bessons, un nen i una nena, però la setmana 27 va perdre el nen. La nena seguia viva i, mentre continuava gestant, la Glòria va haver de pair que duia un nadó mort. Dues setmanes després de conèixer la tràgica notícia, naixia la Berta prematurament i també en Gerard ja mort. La Unitat de Salut Mental Perinatal de la Mutu de Terrassa ajuda a assumir situacions com aquesta. Es tracta d'un model transversal integrat per obstetres, ginecòlegs, psicòlegs, llevadores, treballadores socials i altres professionals, tant d'atenció primària com hospitalària. Tot i que la Berta ja té un any i mig, la Glòria encara rep el suport de la unitat, tot i que amb menys freqüència. Valora molt la confiança en els professionals que la van ajudar a acomiadar-se del seu fill. És un tema que es tapa molt, no? Els avortaments o les pèrdues. Jo crec que és pel dolor que generen, la societat ho acaba tapant, no? I ningú te'n parla, hi ha un silenci molt gran. Un cop arribes a casa sense el teu fill, doncs la gent li costa molt dirigir-se a tu. Ningú ho fa amb mala fe, evidentment, però costa una mica que es reconegui el teu dolor. I el fet de que aquests professionals doncs, t'acompanyin i ho reconeguin i et diguin mare, encara que no tinguis el teu fill, doncs per nosaltres és un suport, no? És un escalfor que a vegades fora ens costa de trobar. En el seu cas, com que vam haver d'esperar, la vam haver d'ingressar i vam haver d'esperar aguantar el màxim possible, que en el seu cas van ser unes dues setmanetes, doncs probablement el recolzament el recolzament que va tenir de part nostra doncs va poder ser una miqueta més important, no? Perquè va estar dues setmanes podent acceptar una miqueta la notícia, integrar-la, buscar una mica de recursos i poder-la ajudar d'una altra manera. Habitualment no sol ser així, habitualment sol ser un òbit fetal únic i en poques hores el que ella va poder fer o el que ells van poder fer en dues setmanes, que tu diguis és un treball molt difícil, la gent ho fa en unes 4 o 6 hores o 8 com a molt, i és com un període de xoc que costa una miqueta més acceptar aquestes coses. Per nosaltres va ser molt important poder-nos acomiadar del nostre fill. Realment ens ho van oferir, però teníem clar que ho volíem fer. I la llevadora ens va portar el nostre fill doncs, embolicat amb el seu gorret i vam poder estar amb ell l'estona que vam considerar per poder-nos acomiadar. I jo crec que això ens ha ajudat molt, no? poder veure'l, poder abraçar-lo i poder, doncs, bueno, és una imatge que et queda per començar a assumir que no el tornaràs a veure. És el que necessiti la persona que tenim davant, no? Hi ha dones que evidentment doncs poden tindre més recursos emocionals, psicològics i poden superar-ho amb més rapidesa i hi ha vegades que el problema es pot cronificar o es pot tornar ja inclús el que en diríem patològic, no? En el que ja s'han d'haver fet intervencions ja més inclús medicalitzades. Això és molt individual i és el que hem d'estar al tanto per seguir i donar el suport que necessitin amb el nivell que necessitin. A banda de tractar el dol per la mort abans o durant el part, la Unitat de Salut Mental Perinatal de la Mútua també treballa amb futures mares amb casos d'estrès o ansietat i també les que ja tenen algun problema mental. Darrerament ha incorporat una consulta d'atenció a la infertilitat.